Molt bones, què tal? Com anem? Ja ho teniu tot llest? Esteu ja preparant aquesta setmaneta de panades robiols? Mireu, idò, vos donaré una alegria. Aquí tenim un pot de 7.600 euros. Que donen per comprar-ne moltes, No vos lliuríeu la feina de fer-ne, però i lo divertit que és. També que mos ho passam, fent panades i robiols. Bé, nosaltres ja sabeu, començant la setmana, com sempre, amb alegria i il·lusió, i aquesta molt més, perquè és així com a mig festa, mig no, I, de moment, avui feim feina i rebem els nous concursants d'aquesta setmana, que aquesta setmana sí que són de categoria els nostres concursants. Rebem el primer d'ells, que és n'Emili. Què tal, Emili? Com estàs? Molt bé. Ets de categoria, tu, Bueno, no ho sé, ja. Explica per què ets de categoria. Què dius? Categoria. Per què? Perquè són del CUDI. Ah, clar. No he nascut al CUDI, però t'hem adoptat. M'he adoptat, sí. T'hem adoptat fa tant d'anys ja que no te'n recordes de quin barri eres. De Palma. Sí, te'n recordes? Sí, que me'n record. De quin barri eres tu? Jo no me'n recordo. De General Riera. Ho veus. Molt bé, però ara ja no em porta xerrar-ne, perquè ara ja ets del CUDI fa moltíssims Del anys. CUDI, me vaig casar al CUDI i mira, som predis ja i tot. I Emili, ja saps d'acabar, no? Ja sé que tu ets un gran fan, tu i tota la teva família ets un gran fan del programa. Feu bé que n'Antònia Nossa t'estarà mirant, Segur. Hola, Antònia, aquí tenc el teu home, ja veuràs. Però no passa res, vinga. Bé, vinga, passarà bé. Exactament, digues que sí, per això ho feim, I Emili, molt benvingut, començam amb les preguntetes, així que va, la cosa comença ja. Temps. En quin mitjà de locomoció se viatja quan feim un creuer? En vaixell? Exactament, correcte. A quin segle se va realitzar la primera volta al món en vaixell? En el segle XVI o en el segle XVIII? Segle XVI. 16, correcte. Com s'escriu un número romans 16? Un X, un V i un... I un palito. Correcte. Segons l'expressió, quin animal t'ha menjat la llengua quan te quedes sense resposta? Hermós. No t'ha donat temps, Bueno. Molt bé, Emili, ja està, ja has encetat. Molt bé. Ja has encetat. I més ves en Setmana Santa, sortiràs d'aquesta setmana. D'aquí santificat, no passarà gent, no has de fer cap penitència ni una. Rebem a la nostra següent concursant, que és na Susana. Hola. Susana, molt benvinguda. Tu també ets de categoria, Gracias. De on vens, tu? De Palma, de Son Ferriol. Ah, Son Ferriol. També és categoria. Súper categoría. I de què fas? Pues soy TOAM, señalera. Perdona, has dicho TOAM y luego señalera. Sí. A mí como si me hubieras dicho Washington. Explícamelo porque no entiendo. Bueno, todos habéis viajado alguna vez en avión y habéis visto un cochecito amarillo. Ah, tú eres de las que hace así en sos auriculars. Vine, aparca aquí, aparca aquí. Exacto. Jo sempre ho miro, això, però jo sempre demano finestreta. Sí, sí. I sempre m'agrada mirar-ho. Dic, mireu, aquesta gent, amb el que pesa això, amb aquest aparato gros, i fan així, vine cap aquí, tira cap allà. Pues sí, de esto. Da para mucho tu profesión, Sí, sí, ya lo veo. No había caído tanto. És que jo, a mi dóna'm un doi i te trec una funció de teatre. Vinga, idò, començam amb les preguntetes, Susana, i la cosa comença ja a temps. Per quina comunitat autònoma transcorre la ruta del Quixot? Castilla-La Mancha. Correcte. A quin municipi mallorquí te trobes si fas la volta a les ermites Vees? Paso. A Valldemossa, d'aquell que comanda, se'n diu que remena ses... Diu aquestes qui remena... La olla. No, les cireres. Diu, què remena les cireres? Quins elements semblants a una caixa s'usen per amplificar el so? Vinga, va, aquesta la guardarem per la següent concursant, va. I qui és la següent concursant? Na Marta. Hola. Què tal, Marta? Molt bé. Que guai que vens, Sí, vamos. Vens així... A tope. A tope, en sopeto, ja per posar-nos en faena, no? Exacte, sí, sí. Tu de bon ve, Marta, i de què Jo fas? soc Jongueta, soc de Palma Ah. i faig feina a una agència de màrqueting i comunicació. Molt bé.
I, bé? Sí, superbé. Molta feina. Ara tot el món digital, pues, hi ha molta feina. Clar. Ai, sí, jo això Uf. Xarxes socials... Això, quina peresa. Quan t'hi has de posar. Te cridaré un dia, te diré, escriu 4 coses. Quan tu vulguis. En nom meu. I de vinga, començam amb les preguntes. Va, recuperar una preguntota que li he fet a la Susana. No sé si l'has sentit o no, però aquí va. La cosa comença ja. Temps. Quins elements semblants a una caixa s'usen per amplificar el so? Els altaveus, Correcte. Quin percentatge representen 10 quilos respecte a 1.000? un 10%. No, un 1%. Un 1%. Quant hauràs de pagar si vols passar una nit a la mansió que lloga Kevin Costner a Aspen? 6.000 euros o més de 26.000? Més de 26.000. I doncs sí, 26.500. Quina edat té Kevin Costner? 64 o 68? 64. I doncs sí, correcte. Què vol dir l'expressió? Ja està, temps. Molt bé, eh? Bé, no? Sí. Estàs contenta? Sí, super. I doncs ja està, super. Així ja m'he llevat tot. Ja t'ho has llevat, ara ja que suïn els altres. Va, queden 3 encara per suar. I de va, cridam en el següent suador, que és en Joan. Què passa, Joan? Has sortit fent unes bones manotades, és runner, tu? Sí, no. No, diu, no, fins aquí podríem arribar. Tan modern no puc arribar a ser. No. Joan, tu de bon vens i de què fas? Sí, jo som de Palma i me dedico al sector immobiliari, principalment, darrerament, la feina que faig és posar d'acord de propietaris i futurs o futuribles llogaters. Posar d'acord. Sí. Un pic que ja d'això, tu ja te'n desentens. Un pic que ja han arribat a un acord, te'n desentens. Exacte, és la part més difícil. Si no paguen tot això, ja va a una altra agència. Bé, mirant que se posin d'acord abans i que quedi tot clar, que quedi perquè tot clar, això veiem. no passi. Exactament. Sí. Molt bé, i de... Joan, en la línia categòrica que han iniciat els teus companys, seguim amb les preguntetes. I la cosa comença ja. Temps. Què vol dir l'expressió dalt i sabes? Dona-li força. Ànim. I doncs sí, que tira, que sí, ànim. Existeix a Mallorca Cala Sabes? No. No, correcte. Quina aigua és més salada? La de Cala Galdana o la de la platja de Riazor? Cala Galdana. Correcte, sí. De quin color és l'espècie anomenada cúrcuma? Blava. No, taronja groga. La cúrcuma. Una espècie que està molt de moda perquè va bé per tot. Va bé per tot, articulacions, no sé, que per les coses de la panxa, per tot. Ara, ja saps que quan les coses se posen de moda, vinga, tothom a fer cúrcuma, fins que s'acabi. Vinga, rebem en el següent concursant, que és en Juan. Ara t'hauré de dir Juan, me sona raríssim, això. Ja hi havia un Joan i me pots dir Joan també. Com poden fer... És que no sé com vos he de diferenciar, perquè si diguessis un té pel i l'altre no, però sou... No, té el mateix tupé que jo. Sou companyeros, eh? Anau en el mateix perruquer. I Tu conta'm, Joan, de on vens i de què fas? som de Palma i som professor de formació professional. Molt bé. I CFP bé, no, ara? CFP beníssim. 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 Se li ha donat la categoria que se mereixia. Encara me'l falta un poc, però Encara falta explicar que sí que són ha de estudis fer un poc vàlids i més bons. de foment. I de Joan, anem a les preguntes, que és lo important. I va, i de... La cosa comença ja, temps. En quina part del cos té ulls figuradament la persona que sembla que veu el que té al darrere? Quina part del cos se diu que té ulls? A l'esquena. No s'esquena, en el clotell, que té ulls en el clotell. En quin país viuen els papús? A Nova Guinea. I doncs sí, correcte, Papua Nova Guinea. Quants tornejos de Gran Slam de tenis se disputen sobre herba? Un. Un, Wimbledon, correcte. Quantes quilles té en general una taula de surf professional? 3 o 5? 3. 3, correcte, molt bé. Molt bé, Joan, molt ben començat. Gràcies. I anem a acabar les presentacions de nous concursants i només mos queda en Santi, així que ja pots sortir cap aquí. Què tal, Santi? Com estàs? Molt nerviós. Nerviós? Hombre. Però sí, escolta, per situar-hi, quina categoria de concursants tenim aquesta setmana? Supercategoria. No pots ser manco, tu. No, que va. Supercategoria. Mem, conta-mos, tu de bon vens i de què fas? Jo venc de Menorca, venc de poblat petitonet que es diu Massana, si no ho dic me maten. Home, clar, que ho has dit Llumassana, esclar. Del terme municipal de Mou i som bomber.
Molt bé. I esperem que no hagis de... D'apagar foc. De bufar massa, aquest estiu. Esperem que no... I de va, la cosa comença ja. Temps, acaba el refrany. Com més alt se puja, més gran serà la... Caiguda. La caiguda correcta. En quina província valenciana se troba la localitat de Xàbia? Província, quina província hi ha, Xàbia? De quina província? Xàbia. No, d'Alacant. Segons l'acudit, com se diu en japonès, ja he acabat de posar totes les rajoles al bany. No ho sé. Ja l'he catao. Com se diu l'actual reina de Dinamarca? Margarida o Beatriz? Beatriz. No, Margarida, que s'acostuma a cultivar a temps. Molt bé, nins i nines, 700 puntassos. Està molt bé, bon dilluns, està molt bé. Vinga, anem a veure què passa jugant la segona fase, va. I de va, comencem a jugar aquesta segona fase amb en Joan Juan. No passis pena, ma mare me diu Juan, la dona me diu Joan. Clar, jo també soc Llum, Mariluz, és que això tenim diverses versions. Bé, ja mos dit, el problema serà quan anem passant de fase que necessitem diferenciar bé, ja mos inventarem qualque cosa. Mira, de moment t'he dit que tu i jo m'anem a fer una passejada per cementiris. Però cementiris... Molt alegre. Guais, d'aquests xulis. Vale. Aquests que tenen així cosa curiosa. I són aquests, mira. Père Lachaise, Neptune Memorial Reef, de la Recoleta, Greyfriars, de Stool i Alegre de Sapanza. Alegre, un cementiri que es digui Alegre ja... Un poc estrany, sí. Anima un poc, però no fa ganes morir seineria, vull dir, si vol anar ja que te mors, morir-te, que tens ja que te mors, si hi ha alegria, millor. Però com que no sabem què passa, perquè ningú mos ho ha contat. Així que va, anem a la primera pregunta, menys si sabrem què passa a cada un d'ells. Primera pregunta. Temps, conegut com una de les portes a l'infern, se diu que tocant una roca de l'església pots conversar amb el diable. Père Lachaise? No, no és el de Père Lachaise. Segona pregunta. Temps, ubicat a París, és el lloc de descans de personatges com Maria Callas, Chopin, Oscar Wilde o Jim Morrison. Père Lachaise? Ara sí, Père Lachaise, és correcte. Té una llarga llista d'espera per qui vulgui reservar piset allà. Si vols reservar puesto, has de fer t'has d'apuntar a llista d'espera. I, a més, has d'haver viscut a París en qualque moment de la teva vida o morir allà per poder tenir accés etern en aquest camp sant. I amb aquesta sabileta, millor. Amb aquesta sabileta, millor. Sí, jo crec que sí, te va més bé. Més que necessiten de venir a visitar. Faig compte morir-me després que tu, no? Però bé, jo t'ho dic perquè ho sapigueu, Si voleu fer reserva, ja ho sabeu. Tercera pregunta. Temps. Situat a Romania, en ell no se plora la mort, sinó que se celebra la vida amb originals i acolorides pintures. I s'alegra? I doncs sí, és alegre de sa pansa, que és, sí. Van allà a fer vegues i juergues. Quarta pregunta. Temps. Fantasmes i altres fenòmens inusuals varen començar a acumular-se en aquest cementiri escocès. Greyfriars? I doncs sí, és Greyfriars, sí. Ofereixen visites guiades nocturnes. Jo te vaig donant idees per si el mes d'agost tens un parell de dies que no saps què fer. Tinc un moment per anar a escola. I dius, ara anirem de cementiris. Qui voldrà venir amb tu? Això, me sembla que aniré tot sol. I darrera pregunta, Joan. Temps. És el primer mausoleu submarí i l'escull artificial més gran del món que finalment se va convertir en cementiri. Neptune Memorial Reef. I doncs sí, és Neptune Memorial Reef, que és a Florida. I utilitza les restes de cremació dels morts i els mescla en ciment per crear aquest curiós santuari. Ja t'ho he dit que eren curiosos. El primer, aquest únic que has fallat, és conegut com les portes de l'infern, és el de Stool, que és en el poble de Stool, a Kansas. A Kansas. Kansas City. A Kansas City. 800 punts per tu, Joan, molt bé. Marta, ara contarem històries d'acomiadats.
O sigui, gent que li han dit usted salga fuera. Mira, veuràs, despeses mòbil, 2 paquets de galetes, 150 dinars falsos, canvi d'equip, una calculadora o €1. Te va sonant de que anirà això, no? No ho sé encara. Si són Ara. motius... Sí, evidentment. Primera pregunta. Temps. Un centre comercial de Palma acomiadar un treballador per aquest robatori. Denúncia falsa que suposa 30.000 euros d'indemnització. 2 paquets de galetes? No. Més curiós que això, després t'ho diré. Segona pregunta. Temps. Una directiva d'una empresa palmesana presentava justificants de dies festius i de dinars en les seves fies. Despeses mòbils? No. Dinars en les seves fies. Cachis. Ah, Tercera pregunta. Temps. Una treballadora d'una empresa pública d'aigües va ser acomiadada per gastar 900 euros en 2 dies. despeses mòbils? Ara sí, despeses mòbils. Entre els altres 50 mòbils de l'empresa, la factura total era d'uns 300 euros en el mes. I ella tot això en 2 dies, i què sé jo si havia de cridar a Kansas City o a la Permanxés aquesta a reservar puesto per al cementiri. Això és conferència. Quarta pregunta. Temps. A Palma, un treballador va ser acomiadat per robar aquest tresor valorat en 3 euros. Una calculadora? No. I darrera pregunta. Temps. Aquesta professora d'un col·legi menorquí va ser acomiadada per fer-se evangelista. Canvi d'equip? I doncs sí, correcte. Saps què passa? Que era professora de religió. Ah, I varen trobar que no anava massa bé. Mira, la primera que t'he dit, el centre comercial de Palma que va acomiadar en aquest treballador per robar, sap que havia robat €1 i li va suposar una indemnització de 30.000 euros. 150 dinars falsos són els que va presentar aquesta dona que convidava el cap de setmana això dinars a les seves filles i presentava com a dinars d'empresa. I els 2 paquets de galetes era aquest robatori de 3 euros. Però també. 740 punts, Marta. Emili, per si se t'ha oblidat escriure pel lo que sigui, tu jugues amb pa, pe, pi, popo. Diu, a veure, si només és això. Mira, jugues amb aquestes parauletes. Paga, pega, piga, pago, poga, puga. I no diguis que comença amb pu, que també estàs pensant. Així que va. Primera pregunta. Temps. Marca de naixement. Puga. No és puga. Segona pregunta. Temps. Tercer llinatge del cantant Enrique Iglesias, heretat del seu predí Papucci. Puga. Ara sí, Enrique Iglesias, puga. Correcte. Tercera pregunta. Temps. Substància negra extraordinàriament viscosa, residu de la destil·lació del quitrà o de resines diverses. Poga. No. No es poga. Quarta pregunta. Temps. De nom José Manuel, va protagonitzar la sèrie Fugitiva al costat de Paz Vega. Poga. José Manuel Poga, sí, correcte, el nom de l'actor. I darrera pregunta. Temps. Acostumats al luxe, la dels fills de Beyoncé donarà per alguna cosa més que llepolies. Paga. Se paga, correcte, se paga que li donin els seus fills. Mira, la primera, que després ja has caigut, la marca de naixement és una piga. I pega, la substància viscosa aquesta de la destil·lació d'esquitrà, pega, és això que enganxa. 770 punts, Emili, per tu. Joan, tu t'ha tocat la prova musical, però clavelito no ho veig per enlloc. Espero que sàpigues més cançons. Perquè sí. Mira,
jugam amb aquests artistes. Maluma, Chayanne, Gabinete Caligari, El Fari, Becky G, Amaya i Alfred. I tot això seran versions que han fet aquesta gent. Te pareix bé? Estàs mega concentrat, eh? I de vinga, obri bé les orelles perquè començam. Primera cançoneta, Temps. Aquí versiona el Reno Renardo en aquest tema. Gabinete Caligari. Gabinete Caligari, correcte. Segona cançoneta. Temps. Amb qui relaciones aquesta versió de Row the Rowan? Amaya i Alfred. Amaya i Alfred. I doncs sí, però que m'agradava. M'agrada això de Nunca voy a ganar Eurovisión. Està complicat ganar Eurovisión. Està complicat. Vinga, tercera cançoneta. Temps. Aquí versiona el youtuber Wherever Tomorrow. Mami, yo me tatué para estar bien a la moda. Maluma. Mira, sí, Maluma, correcte, Maluma. Quarta cançoneta. Temps. De qui fan aquesta versió Los Moranco? Dijo al entrar, a mí me gustan mayores, este piso de morning. Becky G. Yo quiero Na, na, ni, na, no, na. No hi ha cançó més terrible que aquesta. Bé, n'hi ha un parell. La cançó original, vull dir. Lo de Los Moranco és divertit, però és terrible. I darrera cançoneta, Joan. Tenim 18 segons. Pot ballar i tot, eh? Bé, vinga. Vinga, va, que te'n mor de ganes. Temps. La cançó original que versionen Los Meconios és de... la vida que es lo primero, no importa lo que me sirvan, el business de perro somos cerveceros. Chayanne. El Chayanne. Quiero ser bombero. No, no. Santi, t'he donat una idea, eh? Sí. T'he donat una idea. Quan estiguis avorrit allà esperant-me si passa res. Yo soy un bombero y voy a apagar el fuego. Bé, vinga, va. Joan, has fet un ple d'encerts, que són 850 punts. Vinga, Susana, anem amb tu. Vinga. A tu t'han tocat intèrprets amb Mac. No Mac de Mac, que puguis estar pensant de Mac, sinó de Mac en el llinatge. Ara veuràs. Vinga. Ian McKellen, Frances McDormand, Matthew McConaughey, Rachel McAdams, Josh Macarons, Ewan McGregor. Macachis. Macachis. T'he llegit el pensament. Sí. Anem a la primera pregunta. Temps. Mai va imaginar que participar en l'adaptació de la novel·la The Notebook pogués dur-la tan alt. Rachel. No Rachel McAdams, sí, correcte. El diari de Noah. Sí. Segona pregunta. Temps. A la pel·lícula Àngels i dimonis interpretava el paper del pare Patrick McKenna, el camarlenc. Àngels i dimonis. Matthew? Qui? Matthew. No ho va fer Matthew, això. No li va tocar. Tercera pregunta. Temps. Va ser arrestat per tocar música estrident amb un bongo mentre se trobava nu a casa seva. Matthew. Ara sí, Matthew. Matthew té aquestes coses. Matthew tant toca el bongo nu com se posa un abric de pell per anar a la playa. Té aquestes coses. Quarta pregunta. Temps. Va guanyar l'Oscar a millor actriu per Fargo i per la més recent, 3 anuncis als afores. Boníssimes totes dues. Sí, muy buena. Frances? Frances McDormand, sí, correcte. I darrera pregunta, Susanator. Va. Temps. Una de les frases del seu personatge Gandalf és no pots passar. Gandalf. Who is Gandalf? McGregor? No! Ian McKellen. Gandalf, del Senyor dels Anells.
Ewan McGregor és de la pel·lícula Àngels i dimonis, que ets l'única que has fallat. Molt bé, vull 100 punts per tu. Santi, tu ets aficionat a fer carreres d'aquestes de muntanya i tot això? Trials, aquestes? Sí. No gaire. No gaire, no? M'agrada més cosa plana. Cosa plana, o sigui, córrer còmodament. Còmodament. No destrossar els genolls. No. I d'aquesta va de gent que li agrada destrossar els genolls i l'esquena. És així. Jo també som de peu pla i de vegades de cul a la cadira. Són els esports de risc que faig. Mira, Santi, juguem amb aquestes proves. Everest Trail Race, Barkley Marathon, Hard Rock Ascent, Marathon de Sables, The Tough Guy, Gran Ultra Emona. Molt bé. Hi ha gent que cerca la mort i se'n van a aquests puestos. Però després enterrat-se en el cementiri amic d'en Joan, saps? És així. Són carreres molt dures. Molt dures. Així que anem amb la primera, menys si la situarem bé. Tens els noms així Un parell. situats i de molt bé. Temps. És una prova a peu d'uns 250 quilòmetres al Marroc, amb diferents etapes i autosuficiència alimentària. Marató de Sables. I doncs sí, Marató de Sables, correcte. Que deu ser Marató de Sable, no ho sé, ells ho sabran. Segona pregunta. Temps. Des de la seva primera edició, l'any 1986, només 18 atletes han aconseguit acabar la prova. Gran Ultra Emona. No és aquesta. Tercera pregunta. Temps. És una cursa de resistència per etapes de 160 quilòmetres que s'acorre a la serralada de l'Himàlaia. Everest Trail Race. Everest Trail Race, correcte. Els competidors han de superar fins a 6.600 metres de desnivell acumulat diari. Me río yo del Tourmalet. Bé, no me río tampoc, també té tela. Quarta pregunta. Temps. Aquesta cursa de 15 quilòmetres, dissenyada per l'exmilitar britànic Billy Wilson, compta amb tot tipus d'obstacles. Barkley Marathon. No. No és aquesta. I darrera pregunta. Temps. Aquesta cursa de 160 quilòmetres celebrada a les muntanyes Rocalloses comparteix nom amb una cadena de restaurants. Hard Rock Ascent. Hard Rock Ascent, correcte, Hard Rock Ascent. Mira, la Barkley Marathon era aquesta que t'he dit que se fa des de 1986 i només 18 atletes han aconseguit acabar la prova. I The Tough Guy és aquesta que se fa a Purton, England, que és la cursa aquesta que se va inventar aquest exmilitar Billy Wilson. 790 punts per tu, Santi. I ja sabeu que mos toca, anem a veure com ha quedat la classificació, qui és el primer o primera expulsada. En aquest cas li ha tocat a Ana Marta, bon t'entenc que aquí li ha tocat a Ana Marta. Sí. Demà tornarem a provar, sort. Però clar que sí. Demà duràs un altre petito d'un altre color. Si tu vols, sí. És que m'agraden jo els petitos. Pues demà vendrem un altre. És que te queden molt bé. Ai, gràcies. Jo me queden un poc així, però tu te queden molt bé els petitos. Moltes gràcies. I de Marta, aquí t'esperam. Gràcies. Adéu. I doncs vinga, Joan, te toca començar a jugar. I hem de decidir entre Joan i Joan quina diferència farem. Mira, tu seràs en Joan i tu seràs en Joan FP. Va bé. Vos pareix, per aquí el tri, per jugar, te va bé, així seguim fent promoció de la formació professional. I doncs ja està, ja mos hem inventat unes sigles que vos diferenciaran. Fantàstic. O això, o vos eliminau cada dia, la segona fase, vos intentau eliminar. Solo puede quedar uno. De moment, Joan, qui me dius que tries per jugar? Tria en Santi. I doncs vinga, anem cap a Can Santi. I ara te dic els temes que tenim, men quin t'agradarà, en Santi. Mira, són aquests. Xef, reina, mirall màgic, Jerusalem, dormir. Jerusalem. Dormir, o potser somiar. Jerusalem. Aquí ho tenim.
I doi, Santi? Anem cap allà. Anem cap a Jerusalem, va. Que està tranquil·let, sempre. Primera pregunta. Temps. De quin país és capital Jerusalem? Israel. I doncs sí, correcte, d'Israel. Segona pregunta. Temps. Continua la cançó de missa. Emili, pot cantar nosaltres. Qué alegría cuando me dijeron vamos a la casa del Señor. Ya están cruzando... Ai, cruzando? Ah, jo no ho deia així. Nuestros Sí, pies. cruzando nuestros pies. Jo sempre me'l desinvent. I té a veure un sol tema, vull dir... Senyor. Com que senyor? No sé. Com que senyor? Gol de senyor! No. No sé. Tus umbrales, Jerusalén, Jerusalén està fundada. No hi ha molta missa. Vinga, va, tercera pregunta. Temps. En quin nom sinònim d'adversitats i d'afliccions coneixem el Gòlgota, muntanya on va morir Jesús? Vinga, va, que aquesta setmana tot això ho tindràs molt present. No ho sé. Tu les tens? El Calvari. El Calvari. I darrera pregunta, Santi. Temps. Quin animal és l'emblema de la ciutat de Jerusalem? No ho sé. Digues qualcun així, menys si Sant Xiripa t'ajuda. Un au. No, és un lleó. És un lleó. Apareix tant a la bandera com a l'escut de la ciutat. El lleó és el símbol. Molt bé, Santi, hem acabat amb tu i ara mos toca jugar amb en Joan FP. Que no Jordi LP. Joan FP, és una altra categoria. No, hombre, això... Hi ha molta diferència. Molta. Amb qui vols jugar, Joan? Vinga, triaré en Emili. I de va, jugar amb en Emili. Què te pensaves, que estaries aquí fora a fer res? No. No, amiguito, no. Jugar amb en Emili i ara mos queda saber quin tema li triaràs. Mira, d'aquests 4 que tenim, quin t'agrada per en Emili? Pues dormir. No sé per què trobava Quin tema? que li triaries aquest. Dormir, Emili. Però dormir és el títol de la prova, no te dormissis. No. Hem de pegar una pec collada. Una pec collada. Primera pregunta de dormir. Temps. Receptacle folrat o encoixinat que envolta el cos i se fa servir per dormir, molt útil quan anem de càmping. Receptacle folrat o encoixinat. Envolta el cos. Perilla, d'aquestes. Una esterilla, no. Oh, Un sac de dormir. Clar, no envolta el cos, l'esterilla. Bé, tu no t'ho fas, però jo crec que és incòmode. Segona pregunta. Temps. Amb quin mètode d'inducció del son artificial relaciones l'expressió 1, 2, 3, dorm? Del son. Mètode d'inducció del son artificial. 1, 2, 3, dorm. Baix. Hipnosi. 1, 2, 3, dorm. Ah, vale. Era això. Tercera pregunta. Temps. A l'anunci de quin famós ungüent per la tossina se deia allò de a dormir, mi estrella. Ungüent per la tossina. El vi va per rup. I doncs sí, el vir va per grup, correcte. I darrera pregunta. Temps. Tercera persona del passat anterior d'indicatiu del verb dormir. Dormia. No, hagué dormit. Dormir. Vale. Hagué dormit. Rebassat. Sí. Mos toca a Susana. Ja estàs triant, fa can. ¿Cuál de estos chavalitos voy a elegir? Chirin, kirin. A Joan. ¿A Joan cuál de los dos? Es que sabes A que... Joan a secas. Ah, muy bien, lo has hecho bien. Tú has sido yo la que... És verdad. Jo mateixa m'invento una norma i després no me'n recordo que me l'he inventat. Ho veus? Si és que fan una obra social, això tenim aquí. M'ajuden a la vida. I de vinga, jugam amb en Joan. I quin tema li tria, Susana, en Joan? Mem. Chef.
Molt bé. No has fet una xema, ha estat xef. Molt bé. I de vinga, Joan, preguntes de xefs. Temps. Amb quin xef comparteixen programa a IB3 Marta Simonet i Fanny Pons? A Bona Cuina. No. En quin xef t'he demanat jo? Arguiñano. Ara m'he imaginat Arguiñano fent el programa xerrant mallorquí amb accent basc i podria ser... I d'ara feim aquí uns escaldums. No, no tenim Arguiñano, tenim un encara millor, que és en Miquel Calent. En el programa Fred i Calent. Millor, on va parar? Vinga, Arguiñano, en Miquel. Grandíssim. Va, segona pregunta. Temps. Quin xef donostiarra té com a crit de guerra la paraula garrote? Donostiarra. Garrote. Berasategui. En Berasategui, correcte. Tercera pregunta. Temps. Quin és el xef de l'únic restaurant de ses Illes amb 2 estrelles Michelin? Record pas. Aturem els temps. Fernando Pérez de Arellano. És nascut a Madrid, però ja fa uns 10 anyets que és a Silla. Darrera pregunta. Temps. Quina xef coneguda com la mallorquina ha obtingut recentment 3 sols Repsol? Quina xef? La mallorquina. Quina? 3 sols Repsol. Ha sortit en premsa i tot això. No sé, pas. Has de venir el Cudi perquè ets la nostra Macarena de Castro. Maca, eh? De Macarena. Qui mos toca ara, en Santi? Què passa? Ai, quin cansament. No, Va de estic triar. pensant en Emili Trop. I de vinga, tornem a jugar en Emili. I quin tema li tries en Emili? Ja t'ho has pensat? Mira, mos queden aquests 2 temes. Vale. Reina, Sí, digue'm. Ah, com estàs? molt bé, Reia, molt bé. Emili Nostro, vinga, preguntes de reina. Primera pregunta. Temps. Qui era el vocalista del grup Queen? En Freddie Mercury. I doncs sí, correcte, en Freddie Mercury. Segona pregunta. Temps. Amb quin nom és coneguda a Menorca la vaca friburguesa, de la qual la reina Isabel II en va donar 7 exemplars al segle XIX? La vaca Amb friburguesa. quin nom és coneguda aquesta raça de vaca? La vaca lechera. Podria ser, no? Ni Isabel II va dir he encontrat unes vacas lecheras en Menorca estupendes. La vaca friburguesa, com que, saps, és un nom així, li diuen vaca de la reina. No? Vaca de la reina. Que deuen ser letxeres, clar, la vaca letxera. Vinga, una altra pregunta, Emili. Temps. Quin porter madrileny se va veure embolicat en una polèmica en ser relacionat amb la màfia napolitana? I té a veure en el tema, sempre Bullo. us ho dic. Qui? En Paco Bullo. No, Miquel Casillas. No, tampoc. el tema que diu, reina. Quin porter te sona que se digui reina? En Pepe Ostres, Reina. ja reina, ostres. Ah, t'ho he dit, pensa en el tema, és que vos precipitau. En Pepe Reina. I darrera pregunta, Emili, va, tens 25 segons, tenim temps. Temps. Quina actriu australiana dona vida a la reina Isabel I a la pel·lícula de l'any 2018, Maria, reina d'Escòcia? Actriu australiana. Quina actriu australiana? No tenc ni idea. No ho sé. Pot tu l'has dit. Doncs s'atura tot sol, ja. Ets la darrera. Na Margot Robbie. No.
És molt coneguda. A casa seva hora de dinar la coneixen molt. No, és coneguda, però clar, no... Has d'haver vist la pel·lícula i queda't en el nom d'ella, clar. Ah, bueno. I d'anar amb tu, quedam amb tu, Emili, perquè mos has de triar amb qui vols jugar. A veure, li dono en Santi. Li tornes en Santi, menys si tu tornes punts. I de vinga, Santi, Vinga. jugam amb tu i l'únic tema que mos queda és mirall màgic. Així que va. Primera pregunta. Temps. En quin conte clàssic se deia allò de mirallet, mirallet màgic, qui és la dona més vella del regne? La Bella Dormiente? No, Blancaneu. Blancaneu. Segona pregunta. Temps, segons l'imaginari popular, que és el que se pot veure a manera de miratge en una travessa pel desert? Saigo. La fletxa de Saigo. Sí, correcte, sí. T'apareix que hi ha aigua, però no n'hi ha. Un oasis, Tercera pregunta. Temps. De quin important riu de la península és afluent l'Omecillo, que travessa la localitat alabesa d'Espejo? Important riu de la península. I l'Omecillo és un afluent seu. L'Ebro. I doncs sí, de l'Ebre, correcte, del riu Ebre. I va darrera pregunta. Temps. Quin exmembre dels NSYNC va llançar un senzill anomenat Mirrors l'any 2013? Exmembre dels NSYNC. En Màgic. En Màgic, no. En Johnson no li va pegar per... No, no. En Justin Timberlake. Justin Timberlake. Molt bé, doncs ja hem acabat amb les preguntes. Anem a veure com ha quedat la cosa. Qui mos ha d'abandonar avui, després d'aquesta prova, i li ha tocat en Emili Nostro? Macatxis. Va. Paciència. Paciència, exactament. Paciència i demà pensa tornar, Emili. Si no sé on vius i tenc el telèfon de casa teva, així que t'aniré a cercar. Vinga, Emili, fins demà. Adéu. I de dalt tenim tot llest i preparat per jugar aquesta semifinal i tenim una primera parella que són Juanes. Tengo la camisa negra, són aquests, eh? Sí. Lo que pasa es que yo lo tengo que cuadrar. Tengo la camisa a cuadros, si mi amigo tiene una raya roja, s'ha de ficar, tot allò s'ha de ficar puesto. I de vinga, començam amb Sot Joans, començam amb vosaltres, aquestes són les vostres dues primeres opcions. Vermell o groc. Temps. La xantofòbia és la por irracional al color. Quin color? Jo que groc. Groc? Groc. I doncs sí, correcte, en el groc. Sabeu que en grec xantous és groc. Ho sabíem. Jo si m'ho diuen m'ho crec, perquè de grec ni papa. Sí. I de vinga, primeres dues opcions per vosaltres. Un lloro, una palmera. Temps que s'amaga a la bandera de Dominica, estat situat a una illa del Carib. ¿Te ha gustado más el loro, Susana? A los dos, nos ha gustado. I d'ahí venga, correcte, sí, és un lloro. Perquè el lloro imperial és la raça endèmica de Dominica. Hi han de fer. Hi han de fer o no? Seguim. Opció per vosaltres. Capell o granell. Temps. Completa la dita. Cap sense cervell no ha de mester. Capell. Capell, correcte. Continuem amb altres opcions. Vertader o fals? Temps. Segons un estudi del Regne Unit, si dormim malament, el volum del nostre cervell disminueix. Sí? I doncs sí, és vertader, és correcte.
Opcions: tabac o contaminació. Temps que causa més morts. Tabac. Jo diu tabac. Te faig cas. Tabac. I de me sap greu, però l'altre Joan tenia raó. Unes 800.000 persones moren a Europa cada any degut a la contaminació atmosfèrica. Greu, eh? Però sí. Pensam que és el tabac també fa, però és la contaminació. Així que va, opció per vosaltres, vinga. Els 75 anys o els 150 anys. Temps. A quina edat arriba un tauró de Groenlàndia a la maduresa sexual? O sigui, a quina edat se'n va de casa seva? Vive mucho. Imagina tenir un fill tauró i fins als 150 anys no se'n va de casa seva, punyeta, mona. És correcte, sí. Opció per vosaltres. Petit o co. Temps. Quin és el dit auricular? Quin és el dit auricular? Anem a dir petit. Petit. Heu fet una xiripada, eh? Sí. Totalment. Sí. I de bon ha sortit bé perquè és correcte, és el dit petit. És el dit petit. Opció per vosaltres. Papillon, papilla. Temps. És una raça de ca. Papillon o papilla? Jo diria papillon. Papillon. Sí. Papillon. Sí. No. Xiripades Hyper, també, no? Total. I dos, correcte. Papillon, sí, és correcte. Vinga, va, fem un recompte de marcadors. A veure com van ser nostres dues parelles, que ha molt de nervis. 3-4 amb un encert recentment aconseguit. Teniu aquesta petita avantatge, així que no pareu badar. Opció per vosaltres. Valentino Rossi o Jorge Lorenzo. Temps. Qui ha dit tenia Jorge Lorenzo i Marc Márquez en el mateix equip es conjuntar a Messi i Cristiano? Jo diria que Valentino. Valentino. Pues vinga, Valentino. I de no, mireu, ho ha dit en Jorge Lorenzo, això. Ho ha dit en Jorge Lorenzo. Així que va, opció per vosaltres d'aquesta pregunta que vos fa fer finalistes. 2 o 3. Temps. Quantes vegades ha guanyat el Mundial de MotoGP Jorge Lorenzo? Què heu dit? 3. Segur. No, jo no, ell sí. 2010, 2012, 2015. 3 vegades correctes, sou finalistes. Enhorabona. I Joan Valjoan, demà mos tornem a trobar aquí, menys si repetim parella i pujau tots dos junts a les escaletes de vedeta. A veure. Vinga, demà ho provarem. Adéu. Doncs ja ho tenim llest, tot preparat per jugar aquesta final d'avui. Entren a Susana i en Santi, que se juguen un pot de 7.600 euros, en els que ja sabeu, n'hi afegim 400 més, i fan un potet redó de 8.000 euros. Vaig a veure quin pla dels nostres finalistes m'agrada més. Menys si m'afegiré a qualcun, som molt gorrera, jo, som una gorrerota. Bueno, el mío no creo. A ver, venga, vamos a ver. 8.000 euros, ¿qué faries? Pues quiero cambiar el suelo de casa. No me voy a apuntar. No, lo sabía. Fer caixes i aixecar rajoles, no. No, ja ho he fet, que no, si no... Ya está, sí, no. Sí, hay que hacerlo. Claro, sí. No, está bien el suelo, lo que pasa es que se nota todo. Un pelito se nota. Pues fora, Fuera. fora. Sí. Un que sigui d'aquests amb moltes tampades, Sí, sí, que no se note nada. que no se noti res. Això, o fots un parquet, una cosa d'aquestes, que sigui zac-zac, i vinga, netat. M'apareix molt bé, bon pla, però no que no m'afegiré. Santi, quin pla tens tu? Menys si m'agrada. Jo, de moment, ho guardaré.
guardaré i fer un viatget, però els xalots estan a època d'estudiar, d'edat d'estudiar, i per si cas em volen anar fora o el que sigui, doncs tindré un poquet de... Sí, que convé. No convé. En tens quant de nins tens? 2. 2. En Sebastià i na Natalí. Un saludo. Saludats, quedeu. Jo per a estudiar i aprofitar els temps, que costa molt. Enviar nins a estudiar fora costa molt. I... Bueno, Per si molt bé, m'apareix molt bé. Que tingueu molta sort, tots dos, i vosaltres ja ho sabeu, si voleu venir a jugar aquí, agafa'm si pots, a suar i riure, ja ho sabeu, així, un poquet de tot. 971 57 10 58, i si no, mos envieu un mail, agafa'm si pots, @ib3tv.com. Mos ho passam més bé que suam, però també suam, sobretot a la final, ara ho veureu. Vinga, anem a jugar-la. Sort! I de Susana, començam amb tu. Primera pregunta. Quin nom rep la peça de gasa que cobreix el llit per impedir que entrin els mosquits? És un... Ai... Peça de gasa que cobreix el llit per impedir que entrin els mosquits. Una mosquitera. Una mosquitera, correcte. Pots pujar per amunt. Pregunta per tu, Santi. Amb quin adjectiu mos referim a les persones o països del nord d'Europa? Nòrdics. Nòrdics, correcte. Seguim. Quin element de papereria constitueix generalment la icona del correu electrònic? Quin element de papereria constitueix generalment la icona del correu electrònic? Un sobre. Un sobre, correcte. Santi, quina preposició llatina molt utilitzada en combats sempre amb el significat de contra o enfront de? No ho sé. Segur que és fàcil, però no sé. Sí, perquè ho has vist 1000 pits. Vol que t'ho digui? Sí. Versus. Que l'abreviatura és VS. En dos equips se Quan fan dos equips així, l'enfrontament de dos equips, de dos... qualcú Sí. que s'ha d'enfrontar. I de Santi versus Pot, ha guanyat el Pot perquè se'n va i queda en 200 euros. Seguim jugant per 200 euros. Perfectament. Susana, amb quin expresident de la Generalitat de Catalunya està casada l'empresària Marta Ferrusola? No me viene ninguno. Conozco pocos, pero no me viene Pues hay Sí, unos no, cuantos, a ver, hay. Puyol. Pues mira, la Marta Ferrusola, també coneguda com la Mare Superiora, és la dona d'en Jordi Pujol, que és l'expresident de la Generalitat de Catalunya. És correcte, així que pots pujar per amunt. Haguessis pogut dir Lluís Companys, també, saps? Però... Santi. Anem. Quins dos oceans connecta l'estret de Magallanes? Quins dos oceans connecta l'estret de Magallanes? Pacífic i Atlàntic. I dos sí, correcte. Pacífic i Atlàntic. Susana, una altra pregunta per tu. Quin nom rep l'especialista que se dedica a l'estudi dels terratrèmols? Especialista que se dedica a l'estudi dels terratrèmols. Geólogo. No. Sismòleg, Era fàcil. que són moviments sísmics, sismòleg. Sí. Si era fàcil i me sap greu perquè dius també adéu un espot de 8.000 euros i seguim jugant per 200 euros. Vale. Santi, quin pintor de l'impressionisme francès és l'autor del quadre L'estanc de les nimfes? Pintor de l'impressionisme francès.
No te'n ve cap? No. No. En Claude Monet. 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 Claude Monet. Susana, amb quin instrument musical relaciones el músic asturià Hevia? Gaita. Con la gaita, sí, correcte. Santi, quins dos colors conformen el costat de l'esfera blava central, la bandera del Brasil? Quins dos colors conformen el costat de l'esfera blava central, la bandera del Brasil? És groc i és verd. Correcte, groc i verd, correcte. Pregunta per tu que te pot valdre 200 euros, Susana. Quants anys celebra aquest any 2019 l'Auditorium de Palma? 200. 200. Sí. Són molts, 200? Sí. Pero algún día los tendrá que cumplir, ¿no? Si arriba a 200 ho celebrarem fort, però clar, nosaltres no hi serem ja. No. 50. 50, Mira. sí. Tot enguany estan celebrant els 50 anys de la construcció de l'auditorium, que funciona com a teatre auditorium de Palma. Sí, sí. Santi, va, que te dono una oportunitat, na Susana, per lluitar pels 200 euros. Quants graus mesura l'arc d'un semicercle? Quants graus mesura l'arc d'un semicercle? 180. 180 graus, correcte. Susana. Licor compost de vi, donzell i altres substàncies amargues i tòniques que s'apren com a aperitiu. Licor compost de vi, donzell i altres substàncies amargues i tòniques que s'apren com a aperitiu. Vermut. I doncs sí, és un vermut. Pots pujar per amunt, però li hem de fer una pregunta a en Santi a veure si te deixa que t'enduguis aquests 200 euros o no. Santi, pregunta per tu. Quin director neozelandès va escriure, produir i dirigir la trilogia cinematogràfica de El Senyor dels Anells? No sé, però... no me surt. Apreta, apreta, menys si te surt. No ho sé. Segur? Sí. Ho sé, quan t'ho diguis ho sabré. Ja. I de me sap greu, però t'ho dic. Sí. En Peter Jackson. No te sortia. En Peter Jackson. Així que, Susana, ets la nostra guanyadora d'avui, t'endús 200 euros. Enhorabona. Enhorabuena. Gràcies. Demà tornarem. Demà mos tornem a trobar aquí. I en Top Voltes també. Demà més agafa'm si pots a la mateixa hora. Ja ho sabeu, aquí serem. Adéu, fins demà.